Crec que a nivell social, no, doncs a escoles, evidentment les famílies, evidentment la indústria, per suposat, i també no, els dispositius i els agents de salut, hauríem d'estar doncs, en la línia d'això, de la psicoeducació i de la prevenció. És important, doncs, per exemple, en els videojocs que hi hagi supervisió, control parental, que els pares coneguin bé aquestes noves tecnologies. En el cas del joc d'aposta, és important també començar des de molt jovenets, és important doncs això, que l'escola també es pugui parlar d'aquests temes, d'aquí doncs, aquest projecte amb el CAC, perquè doncs, bé, el joc, sobretot l'aposta esportiva, és molt popular entre ells, comencen molt jovenets, les taxes doncs, d'haver jugat durant no, el darrer any amb nois de 14 anys ja és molt alta i tot això apunta a que realment doncs, això han de saber, han de conèixer, han de ser crítics i de la mateixa manera que els informem, que els expliquem tots sobre no, alcohol, substàncies, etc., també hem de parlar del joc i de les tecnologies. Jo crec que el més important és poder generar una consciència social, no? Una consciència de que realment sí, tendemos a ver el juego como una conducta muy normal, muy inofensiva, cuando realmente puede generar una conducta adictiva casi tan grave como, o más bien con la misma gravedad de una adicción por sustancias, ¿no? Entonces, las iniciativas que nosotros hacemos de prevención, pues trabajan sobre todo con los más jóvenes en intentar generar un pensamiento crítico ante estas ideas normalizadas que tenemos, ¿no? Explorar de que el juego es inofensivo. Explorar también los propios valores que se tienen, ¿no? En los jóvenes. Esta ideología pues, del dinero fácil y un materialismo que puede estar como que muy presente a nivel social, irlo explorando también. Trabajamos con pensamientos erróneos en base al juego, lo que decíamos, ¿no? O sea que muchas veces se cree que se puede controlar el resultado, se cree que puede tener un conocimiento cuando esto realmente no es verdad.